Bona vesprada i benvinguts tots i totes a l'Auditori i Palau de Congressos de Castelló. Jo soc Carlos Torlar, president de l'Associació Cultural Banda Omni. Com sabeu, aquest any està sent un any molt estrany per a tots i totes. Però hem arribat ací. Seguim uns protocols d'assajos amb mascaretes tota l'estona, fins l'hora de sentar-se a més d'un metre i mig, actes anul·lats com el concert de Santa Cecília el darrer mes de novembre. I a pesar d'això, hem decidit de seguir endavant. I més, en aquest any celebrem el 5è aniversari, fent el que més ens agrada, fer gaudir al nostre públic de la nostra música. Agraïm el suport que tenim de les diferents entitats, com la Diputació, Ajuntament, Generalitat i la Universitat Jaume I, així com el personal de l'Auditori, de l'Institut Valencià de Cultura i personal extern per facilitar-nos la tasca del concert d'avui. S'acompanyen entre el públic la regidora d'Infància, la coordinadora de la Universitat de Majors i un representant del Senat Nacional. Així mateix, aquest concert l'hem pogut anomenar, com sabeu, Conta amb un conte. I la primera peça per poder escriure aquest conte musical és La màquina d'escriure, de l'heroi Anderson. Peça on el principal instrument, com veieu ahir en l'escenari, és una màquina d'escriure. Així, doncs, per ahir pel públic n'hi ha algú que toqui, que estigui encara màquina? Sí? Va, pues, va. Tira-li. I ara ens fa cançons el nostre mestre i director, que és Miguel Joaquín Selva i Blanc. Jo faré el que podré, ¿vale? El que portem assajant, estos músics, vosaltres com ho veieu? Farem bé? Sí? Anem a tocar? A tocar.
codi QR de l'entrada aquest concert continua. I primer de tot agrair els que han fet possible aquest disseny, que són Joan Vallès i Àngela Gómez, que voldria agrair-los en un fort aplaudiment. I la continuació del programa, com haveu pogut veure, és per fi una peça narrada on interpretarem els moviments de El matí i A la cova del rei de la muntanya, Quinta sinfonia i Mambo número 5 de Beethoven, El Quijote de Ferrer Ferrat, peça narrada per commemorar el quart centenari de la publicació de l'obra, Second Vals de Sostakovich, i per últim, Rapunzel, de Berta Bernal, peça narrada basada en un conte del Germànsky. Tot sota la batuta del nostre mestre i director Miquel Joaquim Selva i Pla. Ai, i se m'olvida, el narrador, és narrat. I bé, ell és nascut el 1946, amb una història laboral centrada en el món de la informàtica. Després de la seva exposició, es va incorporar a la Universitat de Nacions de Castell. També a la Ressò va crear el programa radiofònic de G major a l'Utsi. També en altres emissores va participar com el ASA. Donem la benvinguda amb un fort aplaudiment a Vicente Martínez Martínez. Buenas tardes. Espero que los niños se hayan lavado bien las orejas esta mañana. ¿Sí? No estoy muy convencido, porque los síes que he escuchado me han parecido bastante dudosos. Lo cual quiere decir que vuestras orejas están llenas de ruido. Venga, abridlas de par en par. Y escuchad cómo suena un sí de verdad. Clarinetes, toquen la nota sí para limpiar las orejas de estos jóvenes que están al fondo de un laberinto. ¿Habéis oído? Pues ahora vamos a tocar un mi. El mi de mi oreja sí que está completamente limpio. A ver cómo suena. Pero todavía se puede mejorar. ¿Qué pasaría si entre el mi y el sí colocamos un sol? El sol que sale por la mañana cuando sí me he limpiado mi oreja. Bonito, ¿verdad? Pero quizás un poco triste. Vamos a ver si a ese sol corriente le subimos medio tono, que suene un poco más agudo, a ver cómo suena ahora.
y dejad que vuestra imaginación vuele con la flauta. ¿Cómo os ha ido el vuelo? ¿Habéis planeado por las alturas o habéis revoloteado alrededor de la Tierra? ¿Quién era el pájaro? ¿Era un pájaro o una gallina? Era un pájaro, la alondra cantando al amanecer. Vamos a escuchar ahora la respuesta del oboe. Era la corneja cenicienta, una pajarraca que abunda mucho en el país de Perkin. Pero no vayáis a creer que es un ave muy desgraciada con madrastra, como la del cuento. No. La corneja cenicienta se llama así por el color ceniza de sus plumas y es un ave muy alegre y contenta. Vamos a ver si la alondra y la corneja nos aclaran un poco más cómo era Perkin.
los renos y los salmones que remontan al río. Sueñan, Pirpín, sueñan. Sueñan con fantásticas aventuras en tierras lejanas. Sueñan con princesas exóticas y reinos de fábula. Sueñan, porque solamente en sueño conseguirás tu sueño de ser el rey del universo. Bill creyó haber oído algo. Pensaba que era en sueños, pero el sonido procedía de lo más profundo de la montaña. Eran los gruñidos de los trolls, pequeñas y extrañas criaturas que le temían a la luz del sol y solamente salían de noche. Los trolls oían a Bill fuera de la cueva y esperaron a que cayera de nuevo en un sueño profundo, y sigilosamente salieron de su cueva. Hacia el interior de la cueva hasta el oscuro salón del rey de la montaña. Bill despertó, estaba rodeado de trolls y sentado en un enorme trono.
llamábase Aldonza Lorenzo, y a esta le pareció bien darle título de señora de sus pensamientos. Y buscándole nombre que no desdijese mucho del suyo y que tirase y encaminase al de princesa y gran señora, vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso, nombre a su parecer músico y peregrino y significativo, como a todos los demás que a él y a sus cosas le habían puesto.
tuvieron 30 o 40 molinos de viento que hay en aquel campo. Y así como los vio, dijo a su escudero:
Hi havia una vegada, en una regió molt llunyana, un home i una dona que no podien tenir fills. Davant de casa seva hi vivia una bruixa que tenia un jardí preciós. Un dia, l'home va entrar en aquest jardí per cercar unes herbetes, però va ser vist per la bruixa. Ella, molt enfadada, li va fer jurar i perjurar a l'home que si algun dia tenien un fill, aquest seria per ella. I el volia, més o menys, a l'edat de 10 anys. I així va ser. Varen tenir una noia, la bonica Rapunzel, que estava impressionada en una enorme torre sense porta. Per comunicar-se amb ella, la bruixa havia d'enfilar-se per la paret amb l'ajuda de la llarga trena de nínxol d'or de Rapunzel i entrar per l'única finestra de la torre. Els anys passaven i la tristesa de Rapunzel es feia cançó. Cantant feia passar les hores.
estava al mig del bosc. Immediatament es va enamorar d'aquella meravellosa veu de Rapunzel. El jove príncep era molt curiós. Es va amagar entre unes mates i uns pins de la vora mentre veia com trepava la bruixa per entrar en aquella torre. Quan la bruixa va marxar, el príncep va fer el mateix que havia vist fer a la bruixa i es va enfilar a la torre. I després de diverses visites van decidir casar-se. Tot això, un dia, la bruixa va descobrir aquelles visites amagades que rebia. La bruixa va pujar a la torre i quan el príncep estava pujant ajudant-se de la llarga trena de Rapunzel, la bruixa li va tallar i ell va caure damunt d'un arbre verinós. La desgràcia no podia ser més gran. El príncep es va quedar cec. La melancòlica melodia que donava Rapunzel va servir de guia perquè el príncep la trobés novament i la música va permetre que el seu amor es fes etern.
i com que heu aplaudit tant, que menys que aportar-vos un premi, no? I damunt aguantar així en mascareta, també tots i totes, que ben de segur que ben prompte tot això passarà. I vos premiarem en un disc que teníem preparat i repetirem la quinta sinfonia en mambo número 5. Però abans de repetir-lo, demanem la presència de Vicent Martínez, al qual li farem un reconeixement de la seva participació i pot vindre. Fins ací el nostre conservatori. Una vegada més, gràcies per la vostra assistència. Espereu que gaudiu de les festes en cuidadet i que acabeu el que falta del 2020 i que el 2021 vingui encara millor per a tots i totes. A l'eixida veureu uns pots que si voleu aportar algun donatiu per a la banda per a cobrir algunes despeses, que sabeu que en tenim moltes diverses. Preguem també que a l'eixida, segons les instruccions de la sala i de la crisi sanitària, que ho feu escalonadament i sense produir aglomeracions en les zones comuns i sols secundari. Moltes gràcies, bones festes i visca la vostra.